Amb la competència dels supermercats, al mercat tradicional li toca reinventar-se. A més de fer-hi la compra, en mercats com el de Vinaròs, ara es pot menjar, llegir o gaudir de demostracions gastronòmiques. Uns canvis que li han permès guanyar clients i rebre el segell d'or. Mercats convertits en molt més que un lloc per anar a comprar. Unes galeretes i uns llangostinets. En este de Vinaròs, si el producte ens entra pels ulls, ens el cuinen al moment. Lo que te ve de gust es lo que te cuinen. Nadie puede decir que el producto no es fresco, porque ellos mismos lo compran. Entre tradicionals parades es pot gaudir de les tapes amb el producte més local o d'una estona de lectura. Aprofito, faig un caferet i llegeixo la premsa. Hi ha lloc també per a descobrir noves tendències culinàries o gaudir de concursos gastronòmics. Además de venir a comprar, pues la gente quiera venir al mercado simplemente para estar en el mercado. Mercats reinventats, però en el que continua conquistant és el producte fresc i de proximitat. Fresquet i bo de Vinaròs, Que sigui d'aquí, el que sigui de fora. Directe de la subhasta al porten al mercat. Carn i peix sempre al pes. Portem la qualitat i la proximitat. Una millora per atraure un públic que no solia vindre al mercat, sempre un públic més jove. Un canvi que ha permès guanyar clients i obtindre el segell autonòmic d'or.